Som HJS Automation International a Shenzhen, Xina. 15 anys d'experiència en automatització industrial. Aquesta és la nostra màquina automàtica de cinta SMD, apta per a components amb alimentació per tub. Funció de detecció d'imatge opcional. Oferim una solució personalitzada. Benvingut per la consulta. HJS Automation millora el treball i la vida.